Aquest dijous 8 de juny del 2017, sobre les 3 i 10 del migdia, ha tingut lloc un incendi a la part baixa del torrent Mal. La seva columna de fumera s'ha fet ben visible per tot el casc urbà d'Esparreguera, com podeu veure en aquestes gravacions. Val a dir que la policia municipal, les ambulàncies i els bombers ràpidament hi han fet cap i han apagat aquest foc.